Aquest vídeo és per a demostrar-vos com se fa el canvi d'unitats, que algun de vosaltres té problemes. Primer que res, hem de passar les unitats que estan de metres per segon a quilòmetres per hora. Hem de preparar els factors de conversió. Un quilòmetre sabem que són 1.000 metres i una hora hem de saber que són 3.600 segons. Aleshores anem a canviar a poc, 26 metres per segon. 26 metres per segon. I ara, el primer que res anem a canviar els metres a quilòmetres. Agafem este factor de conversió que tenim aquí. Este factor de conversió ens està dient que un quilòmetre són 1.000 metres. Bé, com el metre està dalt, nosaltres posarem d'aquest factor d'aquí el que diu metres a la part de baix. Per tant, 1.000 metres. I l'altra part dalt, quilòmetres. 1.000 metres, un quilòmetre. D'aquesta manera, com que el metre aquí està multiplicant i aquí està dividint, el que és la unitat metre se'n va. I si fem aquesta operació, ara mateixa dirà que són 0,026 quilòmetres per segon. I ara hem de passar els segons a hores. Aleshores, 0,026 quilòmetres per segon i ara multipliquem i fem una altra vegada el factor de conversió. I ara busquem, per a fer el nostre factor de conversió de temps, buscarem aquesta part d'aquí. En aquesta part d'aquí tenim la conversió entre segons i hores. Aleshores, ara hem de buscar. Si baix tenim segons, la part de segons l'haurem de posar just a la contra. 3.600 segons. Quantes hores són? Doncs mirem aquí, una hora, 3.600 segons. Una hora. I ara busquem les unitats a hores també. Segons que està baix, segons que està dalt, se'n va. I fem l'operació. Si fem l'operació, quedarà 93,6 quilòmetres per hora.